Bon dia. Soc Daniel Palacios, tècnic de platges de l'àrea metropolitana, i us volia explicar, tot i que la jornada va sobre la millora de la biodiversitat, també hi ha una part important que és la descripció dels problemes o dels èxits que tenim a les platges, i també una part que no és ben bé una millora de la biodiversitat directa, però sí que són millores ambientals que considerem molt importants i que també ajuden. Com us comentava, començaré per una mica d'introducció i descripció del medi en relació a les característiques, les amenaces que podem tenir actualment, i també que és una història d'èxit i també les funcions tan importants que tenen les platges a la banda litoral. Aquí, per exemple, parlarem del balanç sedimentari, de la dinàmica litoral, del canvi climàtic, de temes com la nitrificació i també la freqüentació, que no és un problema, sinó que és un èxit realment que tanta gent gaudeixi d'aquest espai. Algunes millores de la biodiversitat no relacionades directament amb les millores de les dunes, i després ens aturaré un moment a parlar de les funcions. Per començar, l'àrea metropolitana de Barcelona, que suposo que la majoria dels que esteu aquí ja la conegueu, tenim 30 quilòmetres de platges que gestionem, uns 2 milions de metres quadrats de sorra, i els visitants van augmentant cada any. Fa dos anys, l'última enquesta, eren 10 milions 500.000 a tota l'àrea metropolitana i 8 ajuntaments. A l'esquerra podeu veure una miqueta la distribució que tenim del total de l'àrea metropolitana en quant a sorra i espais dunars. Tenim un 33% comptant tota l'àrea metropolitana, ja dic. Quan passem a fer un zoom a les platges del Delta de Llobregat, que són 17 quilòmetres, concentren el 44% de zones dunars, perquè en aquestes platges amb molta més amplada tenen molta més disponibilitat per a aquest tipus d'ecosistema, que està desaparegut a tota la zona nord, que és la zona més urbana i amb més pressió industrial del segle XIX-XX. D'aquesta zona de platja, un 19% part seria zona d'unes, part zona de sorra, serien les zones protegides dels espais del delta de Llobregat. En aquest delta tenim 3 milions 500.000 visitants, que és una part important, tenint en compte que la ciutat de Barcelona, que és la part amb més densitat de visites, té 4 milions i mig. En quant a intervenció humana, la dinàmica litoral l'hem disturbat completament degut a diferents causes. Per exemple, tota l'ampliació del port de Barcelona, però no només el port de Barcelona, sinó tots els ports que venen des del Besòs cap al sud, i van posant barreres perpendiculars al moviment de la sorra, que en la nostra zona és de nord a sud. Després, la urbanització dels sistemes dunars, que s'ha vingut fent des dels anys 20-30, i que ens ha anat fixant, fossilitzant totes les dunes antigues. Si veieu la imatge a baix a l'esquerra, podeu veure una imatge dels anys 20, que es començava a fer un passeig marítim, però veieu que la zona de duna tras duna, zones humides. De fet, la part més alta del sistema dunar estava on ara és l'autovia de Castelldefels. I ara tenim tota aquesta urbanització, impermeabilització, però no només de la costa, sinó de tota la conca sedimentària. Això fa que arribin molt menys sediments al mar, a banda dels embassaments que també aturen tota la sedimentació que vindria de la part alta de la conca. Amb la qual cosa, el que tenim és bàsicament un dèficit de sediments. Totes aquestes causes d'origen humà directe, diguem. I després tenim una intervenció humana més difícil de definir, perquè està molt relacionada amb la variabilitat climàtica, que és el canvi climàtic.
tenim alguns indicis, com la pujada del nivell del mar, que ja està registrat un augment entre 4 i 6 mil·límetres l'any al port de Barcelona, actualment, i sembla que anirà accelerant. La direcció dels vents i corrents dominants també està variant. Hem detectat que tradicionalment teníem els temporals de llevant, de nord-est, i actualment molts dels temporals que hem tingut han estat de sud-sud-est, que és un canvi bastant important i que afecta molt al delta del Llobregat per l'orientació de la costa. Tenim molta més energia a l'atmosfera perquè el mar té més temperatura. Tenim marors ciclòniques que, bueno, quan tenim baixes pressions importants, hi ha una pujada del nivell del mar que és bastant important. S'ha registrat fins a un metre d'elevació del nivell del mar. I també un increment de la força de l'onatge. Respecte a aquest tema, de la costa, tenim com tres zones una mica diferenciades, que són la part nord, que està més propera al port, que seria la part del Prat de Llobregat, Viladecans i part de Gavà, que és la part més afectada i que ha perdut moltíssima costa, ha perdut uns 450 metres des del 1880, em sembla, i continuaria perdent si no és per la reposició que anualment fa el port de Barcelona, que realment se'n va, però si no fos per aquesta reposició s'aniria menjant la costa. Tenim una zona intermitja que està bastant centrada a Gavà, o al nord de Gavà, que és la més afectada actualment per la regressió, perquè és un canvi de curvatura entre la part nord del delta i la part sud. I aquí tenim les zones urbanes molt a prop d'allà del mar. I després tenim una part sud que actualment el que està patint és una, no tant un creixement que s'ha estabilitzat els últims anys, sinó una gran, al tenir una gran amplada, la topografia de la platja fa que siguin zones inundables. Això ha passat de forma tradicional, però últimament s'ha agravat bastant. Aquí tenim una imatge de l'11 d'abril d'aquest any, on tenim tota la inundació per la pujada de la maror ciclònica i de les onades, i tenim l'aigua del mar per sobre de tots els desguassos de pluvials i rieres, amb la qual cosa es generen problemes greus al casc urbà. Un altre, a banda del canvi climàtic, el tema de la nitrificació de la sorra. Això ens, intentant mantenir la biodiversitat i intentant mantenir aquestes dunes que són híbrides, perquè no són dunes naturals, perquè el sistema dunal ha perdut molta amplada i el funcionament ja no és natural. Però intentem mantenir-lo el més semblant al que seria el sistema natural. La pluja de nitrogen dels excrements dels gossos és un problema greu a totes les platges. Genera un gran creixement de les plantes nitròfiles, de les plantes invasores. I bueno, aquí podeu veure un gràfic perquè fem un control setmanal de la quantitat d'excrements, comptant cadascú a totes les platges, i podem veure que a la temporada baixa, que és quan no hi ha ningú, hi ha poca gent a la platja, la gent perd la vergonya i deixa els excrements. No? També en algunes zones amb el nivell freàtic alt tenim bastant contaminació de nitrats pel freàtic. I després la freqüentació de la platja, que és una altra forma d'intervenció humana, però jo crec que és la benigna, i que tenim una pressió d'ús molt important a totes les platges de l'àrea metropolitana. Per exemple, de xifres recollim 450 tones de residus amb el garbellat i recollida manual, i 224 tones de les papereres al delta del Llobregat. Tenim densitats d'ocupació molt elevada, d'aquí 500 usuaris, 1.000 metres quadrats de platja, i això genera també una certa invasió en alguns casos de les zones dunars, sobretot si no estan tancades. També els vents formadors de dunes en aquesta zona són molt actius a temporada alta, però amb tota aquesta ocupació de la platja es redueix la quantitat de sorra que és mobilitzada pel vent i que arriba a les dunes, que és una de les coses que nosaltres intentem ajudar. I necessitem, per tant, una neteja intensiva d'aquestes zones tan freqüentades.
per posar un exemple de la quantitat d'equipaments que tenim a les platges, doncs tenim més de 10-11 quilòmetres de passeres, tenim 300-400 papereres i papereres de gran capacitat, tenim quasi 200, megafonia, primers auxilis, a banda estan les guinguetes, etc. etc. Bueno, en quant a la biodiversitat, ja coneixeu tot el sistema de platges, encara que sigui per les visites turístiques. Tenim una gran diversitat que intentem mantenir i sobretot intentem millorar. Intentem mantenir, com deia abans, les condicions de vida de les plantes xamòfiles i les característiques típiques d'aquest medi. De fauna, també tenim bastant fauna. La majoria de les vegades és una fauna amagada o que veiem molt poc. Per exemple, bueno, no cal dir el corriol gama negra, que és l'estrella de les platges del Delta, que el tenim aquí a Viladecans. Tenim petits mamífers, tenim algunes rèptils, insectes, ocells que són de gran interès. Ara també tenim a l'àrea metropolitana, a la pàgina web, hem fet un visor de fauna, i aquí podeu comprovar platja per platja les visualitzacions que s'han fet d'aquesta fauna en aquestes platges. És molt interessant. I ja per acabar, amb tot el que hem vist abans, hem de confrontar tota aquesta problemàtica o tot aquest èxit, en el cas de la freqüentació, amb la funció de les platges i els espais dunars, no? Que és mantenir la reserva de sorra i la protecció contra els processos erosius a la costa. Les platges i les dunes són el matalàs que fa que quan hi ha temporal, que quan hi ha un onatge fort, l'aigua no arribi primer a la zona urbana o a la zona urbanitzada i després aquesta sorra es pot mobilitzar cap al mar. El mar crea barres submergides que fan una protecció extra a temporada baixa contra les onades grans i contra les marees ciclòniques, i també, bueno, la base com reserva de biodiversitat, com hem comentat, i molt important, la valoració paisatgística de qualitat ambiental. Algunes de les platges millor valorades de l'àrea metropolitana en les enquestes són les que tenen més dunes i més espais naturals. El potencial econòmic, evidentment, i també aquesta franja també ens protegeix del mar i també del vent respecte a l'acumulació de sorra als passejos marítims, per exemple. Una altra funció que nosaltres fem servir bastant és la comunicació i la divulgació com sensibilització per a diferents temes, com la biodiversitat o el canvi climàtic. Ara fem el bloc de les millores ambientals, no directament relacionades amb la sorra de les platges. Aquí teniu un resum. Les anem veient una per una. És important fer una formació contínua tant del nostre personal com del personal que porta a terme la neteja i el manteniment de les platges, de les dues contractes que tenim, de neteja i manteniment. Aquí tenim un exemple de la formació del CRAM respecte al que s'ha de fer a l'arribada de cetacis i tortugues a les platges. Tenim protocols definits per aquests temes i per altres molts que fem, enviem i posem al dia amb les empreses i amb els treballadors. Una altra millora ambiental que em sembla també molt interessant és la reducció, bueno, la instal·lació primer d'aquestes 200 papereres semisoterrades de gran capacitat, que fa que la reducció de freqüència de pas de vehicles per la platja sigui molt important. Perquè si teníem en compte que abans amb les papereres de línia que teníem havien de passar pel mig de la platja 4 i inclús 5 vegades al dia, amb tot el que suposa de compactació de la sorra, de molestar als usuaris. Amb aquest sistema només a temporada alta passem una vegada i és a la nit la recollida, amb la qual millorem l'estada dels usuaris a la platja. També aquests contenidors estan dotats d'uns sensors d'omplert que fan que no s'hagi de passar sempre per tot arreu i també fa un estalvi important de combustible i per tant una reducció d'emissions. També evita un problema que teníem, que era el desbordament de papereres, perquè les papereres que teníem abans eren d'una capacitat més petita
com 15 vegades més petites, i teníem aquest problema habitualment. Aquí també teniu, per exemple, es fa un seguiment per GPS de tot el moviment dels vehicles, dels camions de descàrrega. Tenim uns semàfors als contenidors que indiquen si s'ha de fer la recollida immediatament o tenim un cert marge de recollida. I podem consultar totes les dades online. Tenim aquesta immediatesa en l'avís de la incidència, que és molt important a les platges. Un altre sistema que van adoptar com millora ambiental fa ja bastants anys, 4 o 5 anys, va ser la instal·lació d'estalviadors d'aigua a totes les dutxes i rentapeus de la platja. Amb això van reduir la pressió, però van aconseguir una reducció del consum molt, molt elevada, més del 50%. I molt important sempre és el control de tot aquest sistema, de tota la formació, del control de les plantes invasores que hem inclòs a dins del control de qualitat de platges, a través d'això, del control de qualitat, tant el nostre equip de platges i parcs com també la col·laboració del laboratori de l'àrea metropolitana de Barcelona per fer totes les analítiques a les instal·lacions, a la sorra, etc. També el control de la formació ambiental dels treballadors, l'avaluació i seguiment dels consums d'aigua, el control de desembocadures i zones protegides i el control del garbellat, que com veureu també és molt important. Un altre tema és l'arribada de residus orgànics a les platges. Vam pensar que era molt important posar en valor aquest residu, que no és un residu, és un reste vegetal, que no cal que vagi a abocador. Aleshores, fem una recollida selectiva que té la seva dificultat perquè normalment està bastant barrejat la canya, els troncs, amb els residus d'origen antròpic, els plàstics, etc. I s'ha de fer, bueno, això, una neteja selectiva, una primera neteja, després s'amuntega perquè perdi sorra, perquè s'assequi, es torna a netejar després, per finalment portar-lo a Metrocompost. En aquest últim temporal, el d'abril, hem recollit 230 tones, aproximadament, de les quals 70 es van aconseguir valoritzar per portar a compostatge. Aquí veieu la complicació que suposa fer la neteja en aquesta barreja, que hi ha una mica de tot. Tenim un protocol també que tenen les empreses, que quan hi ha un episodi d'aquests, el servei de neteja ens fa un avís, es defineix l'actuació que s'ha de fer i a continuació ja es continuen a, bueno, comentava abans, de retirar els elements antròpics, acumular les piles, i tenim uns temps molt definits també, perquè la platja, sobretot a temporada alta, bueno, és un lloc on està tothom i ho veu tothom, com haureu comprovat amb els mitjans de comunicació últimament, amb les meduses, les tempestes, etc. I tenim, ens donem uns 3 dies després d'un temporal especial, si no la recollida és més ràpida. També fem una recollida, recollim les meduses quan arriben en grans quantitats, com ara la barqueta de Sant Pere, la Velella. I si arriben aquestes, tenen molt poca massa i es fa la recollida directament. Però altres meduses, que són 99% aigua, fem un sistema de secar-les amb unes reixes i regant-les amb aigua dolça perquè perdin la immensa majoria de la seva massa, la reduïm un 95%, amb la qual cosa el transport, el problema d'olors i l'estalvi de combustible també és important. Altre tema molt relacionat amb la biodiversitat és els protocols i les formacions que hem fet sobre l'arribada de tortugues marines a fer postes. Ja hem tingut algun exemple, com el de Castelldefels. I una prova pilot que portarem a terme aquest any, que serà la instal·lació d'uns biotops submergits associats a l'abalissament de 200 metres. Els abalissaments de 200 metres tots tenen una peça de formigó, un mort, que s'ancla al fons marí i que es treu cada any.
amb aquesta peça tipus biotop, el que s'intenta és tenir un punt d'increment de la biodiversitat en els fons marins molt sorrencs que tenim. I sempre és un punt. Les fotografies són una que he instal·lada ja a Badalona. I bueno, serà una prova pilot i a veure com funciona, sobretot el del Llobregat, que tenim molta mobilitat de sorres. I passem ja a la millora directa, el que és la millora directa dels sistemes dunars. La guia de gestió de dunes, les dunes híbrides, el pla de biodiversitat, us aniré comentant cada tema. Les dunes híbrides van ser com una col·laboració amb un projecte europeu Òperas per millorar el coneixement sobre el funcionament dels ecosistemes. Era una sèrie de treballs que es feien no tant per millorar, que sí, sinó també per provar diferents sistemes i diferents actuacions noves que no s'havien provat fins ara. Amb l'objectiu d'una gestió multifuncional de les platges, incorporar tota aquesta millora de la biodiversitat i ambiental a el que és la gestió diària. Aquest projecte, una de les coses més interessants que va donar va ser la guia de gestió de dunes, que tenen també les empreses contractades, i que explica com funcionen les dunes i també unes instruccions de gestió respecte a plantacions, vulnerabilitats, com netejar i garbellar, com controlar les plantes invasores. Aquestes són algunes imatges de la guia de gestió de dunes, que aniré explicant més a poc a poc. El pla de millora de biodiversitat serà un altre punt important que agafa moltes de les línies que s'havien començat a fer amb la guia de gestió de dunes i altres millores ambientals, i les ordena i els dona un nou impuls. Ens centrem ara en la neteja dins de la millora de les zones dunars. Nosaltres fem un garbellat de les platges diferencial entre si és la zona més costanera, en blau la zona intermitja, la zona superior i la zona que està al costat de les dunes, perquè el que hem vist és que la necessitat de neteja intensiva és molt, molt, molt més important a la zona costanera, aleshores no cal estar cada dia fent tot aquest pas per la sorra i deixar la part més propera a les dunes més natural, també aconseguir un important estalvi d'energia. La part que està en blau es fa neteja diària, la part intermitja es fa neteja setmanal i la part final es fa neteja també setmanal, cada dues setmanes. I la part que està en vermell és la franja més delicada, perquè nosaltres a les platges que tenim amplada suficient el que intentem és respectar tot el possible l'avanç natural de les dunes i de la vegetació. Si passem molt arran de la duna amb les garbelladores, això s'interrompeix. També controlem amb GPS que aquestes passades siguin correctes a través del control de qualitat i que corresponguin als llistats que les empreses cada mes ens passen del resum de tots els garbellats. També fem la neteja selectiva a totes les parts protegides del delta, a la Pineda de Cal Francès, al Remolar de Viladecans, al Remolar del Prat. Es fa recollida de residu no orgànic, o diguem no natural, plàstics, pneumàtics, totes les coses que van apareixent a la platja. Intentem deixar tot el possible les restes naturals que arriben del mar, perquè també és una base per els crustacis, dels que s'alimenta el gorri i el camanegre, i també és una mida de protecció i d'ajudar-lo a la cria. Un altre tema és la creació de refugis per la fauna, que tot just estem començant, amb una part d'aquesta fusta de deriva, sobretot els troncs i les peces més importants, les podem fer servir per refugi de la fauna. Refugi de la fauna moltes vegades respecte als animals domèstics, que bueno, són el tema d'entrada a dins de les dunes, és un problema per molts petits rèptils i mamífers. Aquí a la dreta teniu una imatge d'una zona totalment nova,
Tota aquesta zona amb aquesta mòfila, tot es va plantar, tot es va fer aquesta duna nova, tot el que se ve fins a uns 20 metres de profunditat de la imatge, ja veu que estan funcionant. A fora del delta del Llobregat hem fet una actuació, no és una duna, és una barra de la desembocadura del riu Besòs, però sí que hem fet també aquesta protecció, hem fet plantació, i està relacionat amb la neteja també perquè aquí deixem una banda, que ja veieu que pot ser molt important a la foto inferior, de tota la canya que arriba per la desembocadura del Besòs. Retirem l'enorme quantitat de residus d'origen humà que arriben aquí. S'han retirat 12 pneumàtics de camions, de tractors, de cotxes en un dia, per protegir o per intentar que la gent o els animals de companyia no passin en aquesta zona protegida. De fet, van aconseguir que criés aquí el corriol petit, que és un punt on no havia criat mai, i el que passa és que, malauradament, els pollets no van arribar a terme perquè van ser depredats pels gossos. Continuem, després de la neteja selectiva de platges, amb la creació i millora de dunes. Aquestes imatges són de l'última fase, de la fase 4, que es va fer l'any passat. Una de les coses que fem és la creació d'unes noves on han desaparegut, on són necessàries, perquè són necessàries perquè necessitem sorra en aquesta zona moltes vegades, perquè aquesta sorra no només es quedi aquí, sinó que es mogui cap a la zona interior de les dunes i renovi les dunes que estan molt fossilitzades. Es fa servir, si és possible, sorra rentada de la platja per no tenir un banc de llavors amb possibles plantes invasores o nitròfiles. A banda de les zones de dunes noves, també es reforça el front dunar amb aquesta duna, que ja veieu que no és exactament una duna, és una acumulació de sorra, però l'objectiu no és finalista. L'objectiu és col·locar aquí aquesta sorra perquè el vent la mogui i pugui donar, sigui una àrea d'alimentació de sorra per a la zona interna de la platja. Aquí, un mes després, tot això estava completament, la topografia era totalment naturalitzada. Aquí veieu la imatge de baix a la dreta. Una altra cosa que intentem fer és aprofitar tota la sorra, que a més és molt interessant perquè és d'origen eòlic, que s'acumula als passejos marítims, a la part nostra dels passejos marítims, a les àrees de servei, a sobre de les dutxes, dels bancs, de tots els accessos, per reforçar aquestes dunes. Està incluït totalment des de la gestió habitual de les platges i quan es fa neteja després de temporals, aquesta sorra sempre va amb aquest destí en lloc de com es feia abans d'explanar-la per la platja. Una de les coses que van fer anteriors edicions de les dunes híbrides, que després segurament veurem a la visita, és una zona interdunar, diguem, en una zona que havia un antic aparcament, una zona desplanada, on es va crear una zona més deprimida perquè arribés el nivell freàtic i s'ha generat una zona humida que l'Ajuntament, amb unes actuacions promogudes per l'Ajuntament de Castelldefels de Viladecans amb la participació ciutadana, s'ha fet una plantació d'espartina i ja veureu que ha canviat bastant des d'aquesta primera imatge de la creació de les dunes. Una altra prova que vam fer dins del projecte d'unes híbrides va ser una duna de protecció al sud de la Riera Canyars per intentar que no es colmatés tan ràpid la sortida de la desembocadura de pluvial. Van recollir la sorra que hi havia en el canal de sortida del pluvial, van fer aquesta duna, es va plantar i realment el resultat ha estat bastant exitós. Aquí tenim algun resum, una mica de resum de les fases que s'han fet de dunes. Van començar el 2014 amb la primera fase i estem augmentant cada any l'actuació, realment. Aquest any la previsió per la tardor és de quasi 4 quilòmetres de modificació de front dunar. També vam fer algunes cubetes de deflexió amb una doble funció, que són zones que estaven molt envaïdes per plantes invasores, havien una coberta molt específica,
retirem aquesta coberta i promovem també, intentem promoure la utilització del corriol camanegre d'aquestes zones més desnudes de vegetació que li agraden més que les zones amb més densitat. L'eliminació de plantes invasores, algunes les tenim bastant reduïdes, pràcticament erradicades, tot i que continuen apareixent puntualment, com el Carporotus, el Mioporum, l'agave americana, el Calanchoe, Cortaderia. Altres que estan en procés de control, que avui veurem unes quantes a Viladecans segurament, i que tenim previst començar la campanya d'aquest any d'eliminació de vegetació invasora la setmana vinent, al maig, i ja veurem que tenim bastant Arctoteca calèndula, que és una d'aquestes que estan en procés de control, però tenen algunes vegades unes explosions vegetatives tremendes com aquest any. Després tenim espècies molt més problemàtiques, que com el castigo de la pampa, que es diu aquest, que té unes llavors molt espinoses, coniza ambrosia, que encara no hem trobat perquè realment són molt difícils d'erradicar. Aquí tenim alguns exemples de l'abans i després, on teníem un paisatge bastant mexicà o sud-africà, amb Carporotus, amb iuca, i vam recuperar una mica el paisatge original. Aquesta eliminació es fa, si és possible, amb maquinària, quan són cobertes molt específiques, i si no, es fa amb manual, que és la majoria dels casos. Es va actuar sobre una superfície de 250.000 metres quadrats. Aquí teniu alguns exemples també de la recollida. Està lligada al servei de neteja, a l'extracció, i també a les activitats educatives i participatives, que són molt interessants. Fem la plantació principalment d'aquestes espècies, sobretot espècies pioneres, i algunes zones més desnudes també afegim algunes plantes com poligon, un pancàtrium i medicago, on no tenim el banc de llavors d'aquestes espècies. Tenim previst plantar 3.500 plantes a aquesta pròxima tardor. Aquí teniu també l'exemple a la dreta d'una plantació feta, una duna i plantació feta a les dunes híbrides, al projecte de dunes híbrides, amb una vegetació bastant consolidada, formada en gran part per anemòfila, i que un dia de vent i un moviment de sorra com aquest es veu funcionant perfectament. Un altre punt important és la protecció de les zones dunars, que també tenim previst d'acabar de tancar la propera temporada, i moure quan és necessari aquestes tanques perquè van creixent les dunes. I per suposat la comunicació i divulgació sempre important i sempre en qualsevol projecte ambiental i de millora de biodiversitat. L'àrea metropolitana té molts temes relacionats, per exemple, les activitats de la Jugateca Ambiental, projectes participatius d'instituts amb el seguiment de dunes litorals, a través de la senyalització informativa, de codis QR, d'accions mediambientals d'empreses que coordineu els ajuntaments amb retirada de plantes invasores o plantacions, activitats educatives del programa Compartir un Futur, les dunes litorals, un ecosistema singular, hem trobat un nido d'ortuga, flora i fauna de Sempoca del Besòs, i després el cicle d'activitats que tenim a parcs i platges metropolitans, algunes de les quals també es parlen d'aquests temes de millora dels espais dunars i del litoral en general. Gràcies.